Amb el Centre Històric Miquel Biada s'estan duint a terme tot un seguit de conferències que estan abordant tot un seguit de facetes de la poliedria que permet la realitat del tren, del transport, de les comunicacions i que per tant ens permet parlar sempre no només del passat sinó també molt del present i quan s'escau també, fins on es pot, del futur. Com sabeu, aquí hem parlat una mica de tot. Hem parlat d'enginyeria, hem parlat d'història, hem parlat de literatura, hem parlat d'arts, sempre amb el tren una mica en el focus, en l'objectiu. Bé, enguany es tracta una mica d'això, de parlar del tren, i com sabeu, totes aquestes conferències ens han d'acabar portant a l'octubre, a la celebració més o menys festuosa, del 175è aniversari de la primera línia del ferrocarril. Com sabeu, doncs, enguany doncs, tindrà un lloc destacat precisament aquesta casa. Estem preparant una exposició, estem preparant una monografia divulgativa, estem preparant pàgina web, unitats didàctiques, estem preparant tot un seguit de qüestions una mica doncs, per sumar-nos a la celebració d'aquest 175 aniversari. Per tant, us convido que aneu seguint els actes i sobretot que estigueu pendents del que passarà el mes d'octubre perquè es passaran moltes coses, quasi totes bones. Bé, m'acompanyen aquí a la taula i els presento molt breument. El senyor de dret a esquerra, el senyor Enric Cobo, que és el cap de servei d'Arxius de la Generalitat de Catalunya, el senyor Ricardo Mamusa, que és president del Cercle Històric Miquel Biada, els nostres partners de referència en matèria ferroviària, i finalment doncs, el ponent, el conferenciant d'avui, que molts de vosaltres coneixeu per la seva activitat política, va ser conseller de Política Territorial i Obres Públiques de la Generalitat de Catalunya, i actualment és el coordinador del Pla de Rodalies, que jo no sé si és un regal o... Però bé, la qüestió és que crec que és una persona que pot aportar molt i, de fet, li agraïm des de l'arxiu la seva participació. Ara, sense més, passo la paraula al senyor Ricardo Mamusa. Gràcies, Enric. En primer lloc, agrair la presència de l'Enric Cobo, que és el cap de serveis, com deia l'Enric, de la coordinació del pla de xarxes dels arxius comarcals, i per altre costat també per convidar-nos al regidor de l'Ajuntament, el senyor Canela. Gràcies a tots dos com a convidats avui en aquesta noche. Bé. Gràcies a tots vosaltres perquè amb l'escalf, malgrat que sigui quasi distint, de la vostra presència compliu aquesta sala. Tinc de fer la presentació al nostre convidat d'avui i aquesta no és la primera vegada que el Pere Macias, enginyer de camins, canals i ports, ens ve a donar una conferència a Mataró. Ja ho va fer fa 25 anys. Era el 28 d'octubre. Ens va venir a presentar el seu llibre nou i parlar sobre l'ample de via de tot l'estat, del tren. Avui, com a coordinador de Rodalies, ens parlarà de Biada al segle XXI, Barcelona, Mataró. Però abans, hem de fer una breu semblança d'una altra activitat política de Pere Macias.
Va néixer a Olot l'any 1956, localitat de la Garrotxa, a la que fou president per espai de 12 anys. Vicepresident i president, secretament de la Diputació de Girona entre els anys 1987 i 1996. També fou president de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques. Diputat al Parlament de Catalunya des del 1995. Fou conseller de Medi Ambient i Habitatge i fins al segon, fins al 2001, conseller de Política Territorial i Obres Públiques. En quant al seu partit, Convergència Democràtica de Catalunya, va ocupar el càrrec de secretari general adjunt i portaveu en el Senat espanyol, nomenat, en aquest cas, per al Parlament català, que el va designar senador en el 2003 fins al 2006. Diputat al Congrés de Diputats en dues legislatures entre els anys 2008 i 2016, el 2015 va anunciar que deixava l'activitat política per potenciar la renovació del seu partit. Si bé va ser anomenat, aleshores, director tècnic per al projecte de connexió entre els dos tramvies de la ciutat de Barcelona. En el mes de setembre del 2018, el govern de Pedro Sánchez va anomenar-lo coordinador del Pla de Rodalies de Catalunya de... després d'això era depenent de DIF. Bé, potser tornem al començament i dir que aviat i el segle XXI ens farà una Mataró és la serrada que ens farà avui el Pere Macias. Si us sembla bé, que parlem. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Regidor, president del Col·legi d'Administradors Públiques i sobretot amigues i amics, cap de servei d'actius del Govern de Catalunya i president del CEU. Estic molt content d'estar aquí, no? És que ens agrada el món del ferrocarril, el poder de aquí és com poder venir una mena de catedral, una mena de catedral ferroviària. I per tant, la vostra invitació per a mi doncs, és un autèntic plaer. Us obreixo. Intentaré correspondre amb algunes coses que crec que van a cavall entre el breu, entre la història i el futur. Com jo crec que la majoria vostès saben, jo no soc historiador, soc enginyer, i per tant la meva feina no és la dels professionals de la història. Cercar fons, remenar arxius, correlacionar esdeveniments, ordenar dades, afinar dates, oferir interpretacions dels esdeveniments del passat a partir dels coneixements assolits en una meritosa i feixuga tasca d'investigació. Estudiadors. En canvi, l'enginyeria té un objectiu molt senzill: resoldre problemes. Si em permeten, problemes complexes. Per fer-ho, disposa d'unes eines fonamentals, els projectes i els plans. Aquests darrers consisteixen en descriure ajustadament els mètodes a emprar per anticipar el futur, a la missió de contribuir a la millora del benestar de les persones i al desenvolupament econòmic de la societat. Els projectes, en canvi, són una cosa més concreta. S'hi descriuen les solucions, s'hi calculen mil i un paràmetres, tot per aconseguir resoldre el problema atenent les tres famoses E's: l'ecologia, l'economia i l'eficàcia. Us explico tot això perquè els bons planificadors i els bons projectistes han de tenir clar que el primer pas de la seva tasca és el coneixement de les condicions d'entorn, això que avui en podríem dir les condicions ambientals. Conèixer-les
significa endinsar-se a la lectura del territori, sense oblidar cap aspecte, la geologia, la geografia, els rius, la cobertura vegetal, la fauna, la biodiversitat, la població, els usos del sòl, les infraestructures i els serveis existents, els hàbits i els drets de les persones, les seves activitats econòmiques i els seus valors ètics i el comportament de la societat davant els problemes i les alternatives de solució. Com més s'afinen aquestes prospeccions, més millor és el pla o el projecte resultant. Per fer-ho, una visió estàtica, una foto, per perfecta que sigui, del moment zero, no sol constituir una bona eina. Ens cal resseguir l'evolució de tot plegat en el temps. Com ha evolucionat la població d'un determinat àmbit? De què han viscut al llarg dels anys els habitants d'un poble? Quin ha estat el comportament de la dinàmica litoral d'ençà uns anys, dècades o segles? Sí, amics, amigues, això és la història. Sense el coneixement de la història no hi ha enginyeria de la bona. Molts poden dir que és cap al futur, cap endavant, cap a la innovació que heu de mirar i no pas cap enrere. És cert, però a vegades és insuficient. Innovar, esclar, aplicar noves tecnologies, només faltaria. Fer-ho sense coneixement del context social, una gran errada. Bé, però hem vingut a parlar de trens i no pas de professions. Tota aquesta divulgació tenia un objectiu, disculpar-me davant de vostès, bons erudits, bons historiadors i historiadores, pel meu ús instrumental de la història. Les meves aproximacions al coneixement de la història del ferrocarril són interessades. A partir de la història, de les històries escrites, tinc la dèria d'interpretar el present i sobretot de cercar respostes de cara al futur. En aquest sentit, la xerrada d'avui, que vol ser una aportació singular a la commemoració dels 175 anys del ferrocarril de Barcelona-Mataró, és un exercici de lectura històrica d'alguns aspectes rellevants de la línia i del servei ferroviari. Una lectura interessada, ja ho veuran. Coneixent la història, podrem resoldre millor els reptes que tenim. Som-hi. Si el temps i la seva paciència ho permet, parlarem de sis qüestions. El traçat de la línia amb la seva proximitat al mar. L'atzerosa elecció de l'ample de via. La ubicació del nombre d'estacions i el nombre d'estacions. El temps de recorregut i els serveis ferroviaris. L'èxit inicial i permanent d'aquesta línia. I finalment, la disponibilitat de material rodant. En cadascuna d'aquestes qüestions repassarem episodis rellevants. Ens plantejarem preguntes actuals i veurem com sovint la història resulta extraordinàriament eloquent i gairebé només llegint-la bé ja tenim mitja feina feta. Comencem pel traçat de la línia arran de mar, en gairebé tot el seu recorregut. Deixin començar amb un bellíssim text literari. Rozando las orillas del mar, nada más bello y poético que esas olas en continuo movimiento que vienen a estrellarse a los pies de la locomotora, rociando en algunos puntos la vía férrea con la blanca espuma que en ligeros copos se desprende de la azulada. Això ho va escriure el pintor Balaguer, poeta, polític. Ho va escriure el 1857. I ho va escriure, suposo que molts de vostès ho coneixen, amb una que en deia Guía Cicerone, del Camino de Hierro del Este en su primera secció de Barcelona Arenys de Mar, una publicació de l'empremta de Villegas del carrer Petitxol de Barcelona, que estava dintre d'una col·lecció de la col·lecció de les guies dels ferrocarrils de Catalunya. Aquesta la coneixem molta gent amb una edició de facsímil que es va fer l'any 73 gràcies a la Caixa Laietana. Bé, tornem al tema. El tren arran de mar, a l'abast de les onades.
no pas en temps d'emergències climàtiques, sinó que això ja passava al segle XIX. D'aquesta circumstància n'hi ha molts testimonis gràfics, segur que tots vostès els coneixen. Jo n'he trobat dos. A un llibre que ha fet el nostre amic, el Luis Ubalde, sobre les rodalies de Barcelona, s'hi reprodueixen dues fotografies a l'any a les planes 45 i 46, la primera mostrant com el mar inunda suaument les vies davant mateix de l'estació de Badalona. I la segona on es veu l'estació llavors dita de Sant Juan i de Vilassar, amb una escullera i una minsa platja entre la via i el mar. Són fotografies, totes elles, no porto la data, però jo diria totes elles, de l'últim quart de segle. Tot plegat certifica que des del seu inici, bona part del tracet ferroviari es va instal·lar ben prop del mar. De fet, en molts textos es parla que havia ocupat la platja. Quin motiu hi havia per construir la bona infraestructura en un indret tan singular, però tan vulnerable pel que fa a l'acció de temporals marítims? Per què ser enviada de Taurí i tan coneixedor de les malifetes de les aigües marítimes a la costa es va optar per aquest recorregut? Carles Guas, un amic que avui està aquí, en un llibre que per mi és referència obligada, Ferrocarril de Mataró, un escenari experimental, ens ho explica en el peu de Font de l'Urquiza. Diu, Playa de Badalona. Los informes técnicos elaborados por los ingenieros británicos revelaron la ventaja de plantear el trazado de línea por la costa, dada la ausencia de dificultades orográficas. No obstante, la intensa actividad marítima que caracterizaba el litoral barcelonés crearía situaciones especiales. Absència de dificultats geogràfiques. Aquest és el motiu. Ben cert, un terreny pla, pràcticament rectilini, sense pendents. Què més vol el traçadista d'un ferrocarril o d'una carretera? És gairebé un somni, no? No calia complicar-se la vida buscant viaranys a mitja cota per muntar els nuclis de mar i fer una línia més allunyada a la costa. I més, com vostès saben, tot el projecte estava sotmès a unes severes restriccions pressupostàries. Fora de Mataró, on la vila es trobava relativament lluny de la platja, perquè ja hi havia carrers que arribaven, la resta del poble, els seus nuclis de població, els barris de mar de les antigues viles interiors, eren justament en línia de costa, construïdes arran del que seria i és la carretera general. De la costa era, per tant, un traçat lògic, vista les circumstàncies. I per salvaguardar l'elecció de les onades, què es va fer? Doncs es va construir un terraplè que mantenia la via en els trams més contigus a la làmina d'aigua, fora de l'elecció directa de les aigües, sempre que no hi haguessin temporals massa. La franja litorals, o dit sense embuts, la platja, era però un espai ben cobejat en aquella època. La intensa activitat marítima, que diu en Carles Guas. Pescadors i transportistes per mar i per terra tenien en aquest indret el seu camp d'actuació. S'hi efectuaven tota mena de feines, no tan sols de càrrega i descàrrega, sinó també de manteniment i de construcció de les barques i dels estris de pesca, en una situació que es pot definir com de platja-port, un concepte avui dia pràcticament abandonat des de la implantació de dics i sobretot dels ports protegits. El pes dels activitats marítimes, com vostès saben prou bé, era molt gran de tots els municipis, com ho fa palès l'existència del Gremi de Mariantes, que eren claus, aquests grans, pel funcionament del sistema productiu costaner marítim, i que van ser protagonistes, per cert, de diversos enfrontaments amb el nou mode de transport, que els suposava notables interferències amb les seves activitats, i esdevenia un límit que no existia entre la vila i la platja, que només podien creuar en condicions de seguretat però no per limitar d'accessos. Vet aquí que dues de les problemàtiques actuals de la línia ferroviària ja eren presents al primer moment, l'establiment d'una barrera contínua entre els pobles i les barres, la competència per l'ús de l'espai privilegiat de la façana marítima, o el notori de l'estat, o sigui, la
pescadors i impressioners siguin turistes. Per tenir una idea sobre aquestes qüestions, és interessant donar un cop d'ull a un episodi remarcable. El conflicte entre Mataró, la gent de Mataró, i la companyia a causa de la prolongació de la via fins a Arenys, que va ser de tal magnitud que va ser recollit fins i tot en un opuscle editat per la companyia de 1856, titulat Discurso sobre cuestión suscitada acerca de la prolongació de la via ferra en la playa de Mataró. Bé, que també referencia el nostre amic Carles Blasca a la seva publicació. Es veu que 1851 es va acordar, en una sessió celebrada a la Casa de la Vila de Mataró, que es prolongaria la via fins a Arenys. Però ben aviat va topar amb una doble oposició. D'una banda, el gremi de Mariantes, que s'imposava a causa de la interrupció que el ferrocarril suposaria en una zona de la platja dedicada a les Arenys. I d'altra banda, els propietaris, uns quants propietaris afectats, per les expropiacions de diversos edificis. L'agitació va durar temps, amb episodis de confrontació com el que va passar la nit del 3 de novembre del 1855, quan els pescadors van ocupar els terrenys per on es construïa la línia amb les seves barques. Van posar les barques. O el 20 de desembre del mateix any, quan es diu l'Antonio del Pau, en un llibre també molt bonic, del carrer de Mataró, directe de Madrid, es diu que el 30 de desembre unos 300 hombres reunidos dentro de la estación de Mataró profirió mueras contra el ingeniero jefe. Una autèntica revolta amb les característiques de xocar un tiquet mini que afecta avui qualsevol nova infraestructura. Un punt opositor del qual conflueixen interessos particulars i gremials davant d'interès públic. Tots us una fórmida, Carles Guas torna a reproduir, una formidable oposició se levantó del pueblo de Mataró contra la línea. Alegaron para justificarla que el trazado de la vía era altamente perjudicial a los intereses del vecindario. El resum de tot plegat és obvi, oposició local a un projecte d'interès general. Fer sacrificis perquè el tren arribés a Mataró des de Barcelona, d'acord, fer-los per deixar que els municipis del nord del Maresme gaudissin de la línia ja no cal. Sortosament, val a dir que l'habilitat negociadora dels directius de la companyia va permetre resoldre la situació. Les últimes condicions van fer de tot el cor. I l'any 1857 es va poder inaugurar la prolongació fins a Arenys. Això sí, com diu un text, havien perdut 4 anys per resoldre un tram de 1.400 pies de longitud. En qualsevol cas, serveixen aquestes dades històriques per conèixer les raons del traçat, de per què tenim un tren aquí, valorar els riscos i la seva evolució, i per tenir en compte que sovint, massa sovint, interessos particulars o gremials es contraposen a l'interès general. Avui ningú no dubta que l'interès general rau en la implementació de polítiques de mobilitat sostenible. Una de les més rellevants dels quals és el foment del transport pel ferrocarril. I no sembla massa coherent que amb aquest interès general la voluntat de foragitar del territori una de les línies ferroviàries que major servei dona a la població del Maresme, sense formular alternatives realistes que com a mínim la iguali en servei i en l'estructuració del territori. Anem a un segon tema, potser més conegut, però igualment interessant. El tema es tracta del tema de l'ample de via, en què va ser construïda la línia, que roman encara actiu avui dia, tots els grans canvis que estan produint a les línies ferroviàries de tot el corredor de la Mediterrània, si estiguin 100 metres de litoral avall, de Torredembarra, allà s'està canviant l'ample de via. Començo parlant-me, llegint-vos un fragment d'un curiós llibre, ja ho he comentat abans, del senyor Ricardo Zamacoris, que relata un fet sense donar-ne cap referència o justificació, però que tracta dues qüestions del nostre interès,
la proximitat de les vies al mar i l'ampladeria. Llegeixo textualment el que explica aquest senyor en aquest llibre. El llibre editat als anys 60. I el senyor, esperin atenció, el senyor Ignacio Pascual Inglada fue expulsado del Consejo de Administración con los calificativos de mal español e iluso por mantener contra todos que debía mantenerse el ancho internacional y que la vía debía de transcurrir a una distancia de más de 2 kilómetros de la costa. Dos opciones que con el tiempo se han demostrado acertadas, de ahí el señor Zamacones. Y afegeix que el señor Pascual, el señor Ignacio Pascual Inglada, era un hombre de buena salud, que se bañaba en la playa incluso en pleno invierno. Com per justificar que l'individu era una persona fora assenyada i extravagant, a qui no calia fer massa cas. Qui era aquest senyor Ignacio Pascual Inglada? Qui era? El van expulsar perquè era vista membre del Consell d'Administració? O simplement el van expulsar d'una assemblea d'accionistes? Són preguntes a les que no he trobat resposta, ja els dic. No he trobat enlloc aquesta persona fos membre del Consell. I que avui, amb tant sentit auditori, els deixo com a deures. Aviam si algú investiga perquè el senyor Zamacoy va escriure i va reproduir en dades sobre detalls. Ignacio Pascual Inglada, que es banyava al mar, no sé què, i que fou expulsada en virtut d'això. Bé, aviam si ho trobem. Ho dic perquè està escrit un llibre i és bo de les coses que vulguin referenciar. Bé, però tornem a l'amplada de mi. Tothom coneix prou per la història. Fa uns quants anys, com es diu, vaig presentar aquí mateix el llibre Via Amplament Estreta, crònica de 150 anys d'aïllament ferroviari 1848-1990. Però aquí cal precisar una mica el que va succeir exactament en el nostre tren, en el de Mataró. Sabem que a la demanda de la concessió de línies de l'any 1843, el 30 de juny, i que el 23 d'agost del mateix any, l'administració era prou diligent, s'emetia l'ordre d'autorització provisional en base a la qual la companyia va poder començar les seves activitats de redacció del projecte i de captació de capitals. També tots els que estem aquí coneixem que el 2 de novembre del 1844 va ser més el famós informe Sobercàssia, que va servir de base a la real ordre de 31 de desembre del mateix any, que establia els tràmits per l'admissió de les concessions i aprovava el plec de condicions generals que havien de complir els projectes de ferrocarril, entre les quals hi havia el fixar l'ample de via en aquells famosos 6 pies castellanos. Potser és menys conegut que la companyia, de la mà de l'enginyer britànic Joseph Locke, va projectar la línia amb l'amplada dita internacional, que ara n'hi ha bastant, i que fins i tot aquesta amplada va ser acceptada per un ministre de Comerç i Instrucció de les Públiques, don Mariano Roca de Togores, que era un polític molt favorable al ferrocarril, i que la Real Ordre diu textualment autorizando a la citada compañía para que pueda utilizar en su ferrocarril la vía de 5 pies y 2 pulgadas españolas de ancho entre los bordes interiores de las barras. Bé, l'autorització hi era, podria haver fet, i es va començar a construir. Però, segurament, potser aquí vostès ho coneixen, però fora d'aquí no. No és conegut que, malgrat haver-se ja iniciat la instal·lació de la via amb aquesta amplada, el Consell d'Administració de la companyia, i diu, pràcticament extinguides les voces discordantes, va demanar el 26 de febrer del 48 l'autorització per modificar l'amplada i tornar a los 6 pies castellanos. És a dir, que qui va renunciar a l'autorització per fer una altra va ser la pròpia companyia. En Carles Guas ens diu la qüestió radicava en què havia d'optar entre l'aislamiento interior o l'exterior. Si ho fèiem amb l'ample internacional, la
la continuïtat cap a Espanya quedava interrompida. Si ho feien amb l'ample espanyol, la continuïtat cap a Europa, i l'any. I en aquell moment optaren per l'aïllament exterior. Bé, una història, un final que ha comportat, contínuament ha comportat encara l'aïllament ferroviari espanyol, que té conseqüències directes, un baixíssim percentatge d'ús d'aquest mode de transport, el tràfic internacional de mercaderies, com també de viatgers entre la península i la resta d'Europa. En aquest moment només hi ha quatre trens. Bueno, ara vivien tot, vivien quatre, n'hi ha dos, i ara des del juliol n'hi tornarà dos més, quan Renfe pugui tornar a posar els seus trens carregats. Però no, no hi ha més trens que aquests. Avui, que tenim molt a prop del Maresme, les vies d'ample estàndard, només falta que saltem la serralada, l'aïllament internacional de la xarxa convencional continua i podria condemnar la comarca a gaudir d'un ferrocarril secundari desconnectat de la xarxa europea i mancat de possibilitats de disposar de serveis en les ciutats del continent. En aquest escenari, en un dia, serà molt important l'entrada en servei de l'estació intermodal de la Sagrera, un gran complex de comunicacions que acollirà una estació de Rodalies, pel qual ja la sent, connectada amb les línies de Maresme i les del Vallès i de Girona, i també amb la del Manresa, gràcies al salt de motor que es construirà a les aigües. En aquesta estació hi haurà una part dedicada als trens d'alta velocitat que ens permetrà que els serveis precedents del Maresme enllacin amb els trens cap a Europa o també cap a la península Ibèrica. Quan s'inaugura la nova estació, Mataró veurà satisfet aquest somni dels primers conductors de la línia que era no altre que poder anar cap a Europa utilitzant el ferrocarril. Per tant, avui, diguem-ne, quan hem fet servei a aquesta estació, doncs, en part, aquest desideràtum, tot i la diferència d'ample, pot quedar cobert, però vol dir la importància i la transcendència que té l'estació aquesta intermodal de la Sagrera per la gent del Maresme. Una tercera qüestió ben interessant és el del número i l'ubicació de les estacions. Com vostès saben, al posar en servei la línia n'hi havia 7. Barcelona, Badalona, Montgat, Masnou, Premià de Mar, Vilassar de Mar i Mataró. La primera estació de Barcelona era situada al passeig del cementiri, davant de la plaça de toros que hi havia de la Barceloneta. I era qualificat, i això ho diuen diferents textos, com un edifici de vella amb que modesta apariència. Sempre allò de l'enginyeria de l'economia, tecnologia i ciència. Segurament, com a conseqüència del baix pressupost, la companyia va esmerçar la construcció dels edificis de les estacions, menys de 4.000 duros d'aquest moment. Aquesta estació va ser anys després, com saben, substituïda per una nova al passeig de la Duana, l'avinguda del Marquès de la Gentera, des d'on ja sortien els trens de Granollers, i el 29 s'obria el servei de monumental a l'estació de França. En aquell moment, la poca disponibilitat de terrenys a l'entorn va fer que inicialment els tallers es construïssin. Cal valorar que la localització de l'estació del ferrocarril de Barcelona estava fortament condicionada per l'existència dels muralls de la ciutat com pel fortí de la ciutat. D'altra banda, cercava que estiguessin a prop les instal·lacions portuàries per l'evident conveniència de favorir un fàcil transport dels mercaderies entre vaixells i el tren. Les cinc estacions intermèdies i la de Mataró es van construir les façanes marítimes dels pobles, clar. Però en el cas de Barcelona, el nucli estava relativament allunyat a l'estació i ben aviat es va fer necessari que es fes allò que en deien un servei de cotxes òmnibus que per 20 cèntims et conduïen des de l'estació fins a la plaça de Catalunya. Una primera intermodalitat, El Masnou va succeir un episodi ben curiós. Sembla que la companyia s'havia compromès a construir, a més de l'estació del Masnou, un baixador en el barri nord de la població, allò que es coneixia com l'Aucat. Inaugurar-se la línia i no estar habilitat va provocar-se una gran preocupació
dels habitants d'aquest parc i del propi municipi, que és d'on es troba l'Ajuntament del nostre passat. També del poble de Teià, perquè la carretera de Teià baixava. Les seves demandes van ser rebudes, per això, amb celeritat per la companyia. I només mig any després, el 5 de març del 1849, el baixador ja prestava servei. Era un baixador, per això, molt modest, sense edifici. Vaig llegir aquest episodi precisament el mateix dia que, en funció de la meva feina actual, vaig anar a visitar les obres que s'estan fent per adequar aquest baixador persones de mobilitat reduïda. I sabeu què s'ha hagut de fer aquí? Doncs Renfe i està construint una caverna a sota les vies, això s'ha hagut de tallar una mica, a la qual s'hi posarà el vestíbul de l'estació. Serà la primera estació soterrana en el Maresme, perquè com que fora no hi ha lloc per posar estació, l'hem hagut de construir, un procediment constructiu complicadíssim, sense tallar la línia, esclar, per fer-hi allà vestíbul, i quedarà bé, allà s'hi farà l'estació. Bé, és curiós, no? És curiós com la història és dir, t'hem deixat cucata, doncs, bueno, 175 anys després, segurament aquesta estació es podrà inaugurar gairebé aquest octubre, els cucata, doncs, tindran per fi una estació de veritat, i serà, en aquest cas, una estació soterrana. D'aquelles 7 més 1 estacions inicials s'ha passat avui a 12, comptant fins ara de Triomf, havent-se incorporat al llarg de la història les de Barcelona, Clot, Aragó, Sant Adrià de Besòs, Montcat Nord, Cabrera de Mar, Vilassada. D'altres van tenir una vida més curta, com la del Poble Nou, víctima de l'urbanisme dels Jocs Olímpics. Pensava en els cotxes, no pensava gaire en els trens. Fins i tot la línia va abandonar l'estació de França, millor dit l'estació de Rodalies, Tracanies, el petit que anava des de Pineda de Mar, en Tracanies. Són les cercanies, anexa a aquesta gran estació. Algunes estacions noves planificades, com una que hi havia al barri del Besòs, o la Premià Nord, que fins i tot es va mig construir, tampoc han entrat en servei. Ara per ara, la gran fita és l'estació intermodal de la Sagrera, clau, com hem dit abans, per garantir les connexions amb els serveis ferroviaris de llarga distància. I mentre, continuen apareixent noves propostes, com ara de les noves estacions de Mataró i d'Argentona, la línia orbital que hauria de connectar la capital del Maresme amb Granollers, o les que sorgirien de l'etern desiderat on de traslladar la vida interior i abandonar aquest traçat costaner que tant disgustava el misteriós senyor Pasqual Aguilar. En el nostre viatge a 175 anys, avui l'estació de Mataró també és protagonista. Fa pocs mesos es va signar un protocol entre l'Ajuntament de la ciutat i Adif que ha de fer possible un ambiciós projecte amb un doble objectiu. Per una banda, la permeabilització de la via, de manera que es faciliti la mobilitat entre la ciutat i els equipaments situats a la platja i al port esportiu. D'altra banda, vist el fort creixement de la ciutat, el sector que jo dic el Tecnocampus, així ens entenem, es pretén obrir un nou accés a l'estació des del sud, de manera que es faciliti la captació de persones amb destinació a aquesta àrea. Els primers esquemes disponibles d'aquest projecte dibuixen una estació soterrada amb l'ampli pas inferior que s'habilitarà a la prolongació de l'avinguda del president Macià. Des d'aquesta estació soterrània s'accedirà directament a les andanes, en una nova configuració de la instal·lació, a imatge de moltes estacions franceses, per exemple les de Lió, on s'ha aconseguit un model d'èxit que conjumina integració urbana i servei al viatger. I això és una altra bona celebració, crec que aquesta tardor també tindrà el projecte a motiu d'aquests 175 anys. Anem per una altra qüestió, el tema sempre apassionant del temps de recorregut i dels serveis. Dic que és apassionant perquè sovint s'ha escoltat aquella frase triga més ara que no pas quan es va inaugurar. Esbrinem, llavors, les circumstàncies. El primer horari de la línia, el final d'octubre del 1888, constava de 6 serveis en cada sentit, estiu d'hivern 4, amb una durada del viatge d'una hora justa per recórrer els 28,3 quilòmetres entre Mataró i Barcelona. Quan es va inaugurar,
la prolongació fins a Arenys. Es va mantenir un nou servei i la durada del trajecte fins a Arenys va passar a ser 1 hora i 15 minuts. En aquell moment també circulaven 2 trens de mercaderies en cada sentit. Total, 16 serveis. Cal recordar que la línia es va inaugurar en 7 estacions, amb la incorporació de la regió de Ducata i amb les estacions de Caldetes i Arenys van passar a ser 10. A motiu d'alguna festivitat, s'havien portat a terme expedicions directes entre Barcelona i Mataró, reservades a viatgers de primera, però de dues maneres no, es veu que no tenien massa èxit, això encara les coses explica molt bé, no? Que aquestes expedicions tenien un temps de teòric, després no era tal, un temps de trajecte de 25 minuts, que era un tren molt llarg, només amb vagons de primera, i cars. Això la gent no els agafava, eren més cars. Aquesta circumstància és la que segurament es fa servir per afirmar que el trajecte durara més que no pas quan s'ha inaugurat. Aquests 25 minuts d'algun teòric hi ha un tren que amb algun cap de setmana, o per exemple quan venen aquí les festes de la Santa Mundial, doncs es feien uns trens especials. Si fem el mateix exercici amb l'actualitat, veurem com en el trajecte que podem considerar aquí l'any entre Mataró i l'estació del Clotregó, 27,4 quilòmetres, es fa en 36 minuts. Tot i que s'han afegit 4 noves parades, Sant Adrià, Cap Nord, Cata, Cabrera, Vilassar de Mar. Tanmateix, la gran diferència rau en el nombre de serveis, de l'ordre d'un centenar en cada direcció amb freqüències de trens de fins a 8 hores punta, o d'un tren cada 8 minuts, amb un servei que s'inicia a les 5 del matí i acaba ja entrat al dia següent. En Ricard Rió, que és el PTP, no? De forma de defensa del transport públic, va efectuar a 2 anys un exercici comparatiu dels serveis entre el moment inicial i l'actualitat. Parla d'aquells semidirectes, que se'n recorda, que van fer possible escurçar el temps de desplaçament entre Barcelona i Mataró 25 minuts. Explica que d'aquests serveis hi havia pocs, els horaris, com a molt, un per hora, hi havia un 7, un 8, un 9. Esclar, això, aquests horaris, quan es feia un directe, llavors només hi podia haver 3 trens a l'hora. Quan no hi havia semidirectes, hi havia 4 trens. Ja s'entén que fer semidirectes sempre ha d'anar en perjudici de les freqüències. Clar, qualsevol càlcul que realitzem incloent el desplaçament d'una persona, l'itinerari complet d'origen destí, incloent el temps d'espera, si tens un tren cada 7 minuts i mig no t'has d'esperar gaire. Si tens un tren cada 20 minuts, doncs t'has d'esperar, si t'has d'esperar 9 minuts. Posa de relleu que pels usuaris resulta sempre molt més atractiu gaudir d'una alta freqüència, encara que es penalitzi una mica la durada del viatge. Un servei de quasi metro, com el que ofereixen les rodalies avui dia, va en línia amb les propostes de les companyies de transport ferroviari a totes les grans ciutats d'Europa. Fins i tot a casa nostra, Barcelona, fa pocs mesos, Ferrocarrils de la Generalitat, va suprimir els trens semidirectes de la línia del Vallès. Per què? Doncs perquè ha posat més freqüència. Ha posat un tren cada 2 minuts i mig i això ha d'obligar a suprimir els trens semidirectes. L'objectiu? Oferir més capacitat i millor servei. De qual cosa s'assoleix amb més freqüències, malgrat que ara des de Sabadell a Terrassa triguen una mica més per anar-hi, perquè es paren a Sant Gervasi, es paren a les Tres Torres, es paren a En tot cas, la constatació que no es poden comparar els mitjans serveis ferroviaris del 27 amb els actuals no treu la necessitat de millorar les prestacions de la línia. És això possible? La resposta és que sí. En aquests moments s'està culminant la implantació del sistema de senyalització que en diem ERTMS, que vol dir Sistema Europeu de Monitorització del Trànsit, que és un sistema que s'aplica només l'alta velocitat i que ara, de manera completa, per primera vegada, s'implantarà la línia de Mataró. La línia de Mataró tornarà a ser pioner a l'estat espanyol. Hi ha una línia que no tenen en funcionament complet, aquest, i esperem que a final d'aquest any estigui instal·lat l'any que ve ja en proves,
Mataró tornarà a ser pionera, la primera línia no d'alta velocitat amb la màxima innovació tecnològica, que és la RTMS, que és una bona celebració del 175 aniversari. També, com he dit abans, cal remarcar la construcció de la nova estació intermodal del Sagrera, que Sagrera significa, com que ens prenem allà, que tenim una parada més, permet molt millorar la connectivitat de la línia, gràcies a tots els modes de transport que conflueixen. Pensem, per exemple, en un desplaçament des de Mataró a la gent que vagin a la zona universitària, a les facultats d'arquitectura, d'enginyeria, Sallana i d'Albe. Podran anar fins a l'estació del Sagrera i allà agafar la línia 9 del metro i anar-se'n fins a la zona universitària. O fins i tot, la gent de Mataró pugui anar a agafar l'alta velocitat cap a Madrid o tant se vol cap a Europa, podran fer-ho allà sense haver de travessar totes una sèrie més d'estacions i arribar sants. Tot això, diguem que serà possible com entri aquest nou intercanviador. Cinquena qüestió, ja queda poc. Cinquena qüestió, que us vull comentar. Fa referència a l'èxit de la línia. Igual com abans, farem una comparació entre aquest primer servei ferroviari i el de l'actualitat. Un altre bon historiador, Rafael Alcaide, en el seu excel·lent llibre sobre el ferrocarril de la ciutat de Barcelona en desenvolupament de la red i implicacions urbanes, recull les dades estadístiques de viatgers de les memòries de la companyia. El primer de servei, d'octubre del 48 a l'octubre del 49, van pujar a 675.821. Aquesta important xifra, que de fet va multiplicar per 10 els mitjans dels serveis que es feien abans per carretera, el tren va un gran servei, va tenir continuïtat entre 1850 i 51, que ja no havia la novetat, perquè al principi de la novetat s'assoliren 638.000 viatgers. I quan va entrar en servei el trajecte fins a Arenys de Mar, llavors això va pujar fins als 755.461 persones. Recordem, 600.000 persones en un any. Tot un èxit, que va anar més enllà de les expectatives i que, com és conegut, va impulsar la companyia a prosseguir l'extensió de la línia cap als pobles del nord del Maresme amb la vista posada a Girona i a França. Però l'èxit posava de manifest, com veurem també més endavant, la manca de material rodant. I anem a l'actualitat. Potser no tant a l'actualitat, però la Mercè Sala, que vostè recordaran que va ser presidenta de Renfe als anys 96, si l'ha xerrat, va endegar la gran transformació de l'operadora, la va organitzar per aires funcionals i no per zones geogràfiques, allò de la quinta zona, que ara molts recordaran de la quinta zona de Renfe. I va reformar i potenciar els serveis de rodalies, redefinint línies i modernitzant i ampliant el material rodant. El nombre d'usuaris va experimentar un fort creixement. En l'actualitat, la línia té una gran demanda. Recordem les dades. 110.000 persones utilitzen el dia. 110.000 persones. Vol dir que en una setmana, si multipliquem això per 6, no ho multipliquem per 7, perquè el cap de setmana, si no és l'altre estiu, hi ha tanta gent, teníem una setmana el mateix que teníem en un any. Que són comparacions, la línia deu funcionar, perquè un dia, en una setmana, fem el que fèiem. Malgrat totes les facècies que han afectat els serveis ferroviaris en el segle XXI, la línia R1 té unes màximes potencialitats per continuar creixent. La mobilitat entre l'àrea metropolitana de Barcelona i el Maresme experimenta increments notables. Cert, no? Molta gent del Maresme va treballar a Barcelona. Conec molta gent de Barcelona que havia estudiat i el tenc a campus. Això és molt positiu, que és tot. Poca vena d'aquí a la platja. La congestió dels accessos viaris a Barcelona i les polítiques de mobilitat sostenible actuen com a poderosos incentius de cara a l'augment de la demanda cap a rodalies. Finalment, les grans inversions que estan efectuant el sistema ferroviari convencional
en el marc del Pla de Rodalies, responen a un objectiu molt ambiciós, que és que volem captar un 50% addicional de demanda a la fi de la dècada. El 2030 volem que aquests 100.000 que deien siguin 150. La sisena i darrera qüestió a tractar té molt a veure amb el que acabem de comentar. Hem dit que el coll d'ampolla de la línia a la dècada dels 50 va ser la manca de material rodant. I que quan aquest es va anar resolent gràcies a la incorporació de noves locomotores i nous cotxes, l'empenta al servei va ser notable. Tot i que en el projecte inicial de Josep Bloch es preveia adquirir 6 locomotores per prestar els serveis, fruit de les angúnies pressupostàries a què es va desenvolupar tot el projecte, al final se'n van adquirir només 4 a l'empresa anglesa Jones & Potts a un cost de 2.400 lliures esterlines cadascun. També s'hi van adquirir 62 cotxes per passatgers i 30 vagons per les mercaderies, tot plegat va costar 19.822 lliures. Les 4 locomotores, noms de Mataró, Barcelona, Catalunya i de Besòs, no donaven l'abast per cobrir els serveis, especialment els dies festius, on l'afició de Barcelona era desplaçar-se en el nou i revolucionari mode de transport fins a les viles del Maresme. Cal esmentar que els convois portaven sovint una vintena de cotxes, amb una capacitat punta de 800 viatgers per tren. Gràcies a aquesta alta ocupació, la línia va ser capaç en més d'una ocasió de moure 6.000 viatgers en un dia, quan tenia mèrit en aquell moment. La insuficiència del parc encara es va accentuar a causa de les moltes avaries de les locomotores, sobretot a la Mataró. Conscient d'això, el director mecànic, un personatge molt interessant, això, Carles Boas ho explica molt bé en el seu llibre, en Joseph White, no parava d'insistir al Consell d'Administració sobre la necessitat d'adquirir més material. Anem justos de màquina, anem de comprar més, anem de comprar més. Finalment, se li va autoritzar a construir en els tallers de la pròpia companyia una cinquena locomotora. Va ser la primera locomotora construïda a Espanya. I per això se li va posar el nom de primera espanyola. Va fer el primer servei el 27 de febrer de 1853 i 4 anys després, per donar servei a la prolongació de la línia fins a Arenys, es va incorporar una nova màquina que portava per nom el d'aquesta vila marinera. Una i altra van costar uns 10.000 duros i sobretot Arenys va rebre l'Arenys, l'aire més moderna, va rebre grans elogis per la seva qualitat. Carles Boas s'hi refereix en aquests termes. Gràcies a su mayor potencia, el hecho de estar dotada de tendre y a la mayor perfección de sus acabados, podía equipararse perfectamente a cualquier locomotora de grandes prestaciones adquirida en Gran Bretaña. Recull també l'opinió de la revista industrial de Barcelona, que deia la màquina Arenys, que és la segunda locomotora que construyó el senyor White, compite, deia, en concepto de personas inteligentes con las importadas de Inglaterra y que hoy funcionan en varias vías públicas. Bé, doncs amics meus, en l'actualitat passa alguna cosa semblant. No tenim material, jo avui he vingut en tren, he vingut en un tren senzill. Clar, anàvem plens, anàvem atapits. Fruit d'una colla d'anys sense noves incorporacions de trens als serveis ferroviaris de rodalies de mitja distància a tot l'estat espanyol, si us dono una dada us les dono, des del 2007 fins al 2019 a Espanya no es va adquirir ni un sol tren per cercanies o regionals, i això doncs es para, no? El nombre d'unitats elèctriques disponibles és molt justa per atendre la forta demanda potencial. No tots els trens es poden fer dobles. Gràcies a la incorporació progressiva a partir del 25, del 2025, que ja és a tocar, dels 101 nou trens adquirits per Renfe, serà possible d'entrada que tots els serveis de la línia es prestin en trens d'aquests. I tots els serveis de la línia R1, de l'R4 i de l'R2, tots seran d'aquests. A més, la longitud del nou comboi serà de 200 metres, 40 més que bona part dels actuals. I per tant la seva capacitat augmentarà notablement.
dels 1.110 passatgers de l'unitat doble de sèrie 447 o dels 1.500 fins i tot que tenen els Civia, passarem a 1.840 que podran anar amb l'unitat doble dels recentment adquirits. Aquests trens, a més, disposaran de més portes d'accés i més amples i accessibles, la qual cosa facilita el temps d'embarcat i desembarcat, que això és molt important de cara a disminuir la durada dels trajectes. Això és com un metro, que té moltes portes, fet automàtric i sortir ràpidament. En 20 segons tothom ha d'anar sortint. A la línia s'ha d'aconseguir el mateix, per això se'ls fan més dubtes. I com en aquell moment, com a la primera espanyola, com l'Arenys, bona part d'aquestes noves unitats elèctriques es fabricaran ben a prop, a la factoria Alstom de Santa Perpètua de Montbuda i a l'altra banda de Perpès. Això ha suposat la creació d'un milió de llocs de treball directes i la generació de molta feina a empreses de l'entorn. L'èxit del senyor White en la fabricació local de la cinquena i sisena locomotora té un perfecte reflex en aquest encàrrec efectuat per Renfe a la factoria Vallesana, a la qual és de suposar que hi treballen un bon nombre de marxes. Vaig acabant aquest exercici, que espero que els hagi resultat un xic interessant. Quan commemorem un esdeveniment tan magnífic com l'entrada en servei del primer ferrocarril de la Península Ibèrica ara fa 175 anys, podem cenyir-nos a lloar els indubtables mèrits dels que ho han fet possible, a rescatar episodis històrics pocs coneguts i a gaudir amb la contemplació del material, imatges i el patrimoni saborí. Tot això ho hem de fer, tot això ho hem de fer. Però em sembla que cal treure més profit de l'ocasió. Sé que des d'aquesta institució i d'altres es farà una tasca d'aprofundiment en recerca històrica amb la celebració d'un congrés d'erudits. Està molt bé, això és imprescindible. Però ja em perdonaran la posadia. Tot això no servirà de gaire si no ens és útil per aprendre de cara al futur. I més en el cas del ferrocarril. A mi m'agrada molt aquella frase de Lluís Armany. Els amants del ferrocarril ho podem recitar gairebé, no? El ferrocarril serà el mode de transport del segle XXI si aconsegueix superar el segle XX. Dit en els 60, quan s'estaven tancant línies i línies i més línies. Ho és. Pues, el ferrocarril ha tornat. Torna cada dia. Quilòmetres i quilòmetres de noves línies es construeixen arreu del món. A casa nostra, sense anar més lluny, hem començat el segle recuperant el cremallera de Montserrat. Recuperant el tramvies de Barcelona. Instal·lant les línies de l'alta velocitat que ens connecten ara sí, no només amb la península, sinó amb Europa. A Barcelona s'està embarcat amb la construcció de la línia de metro automàtic més llarg d'Europa, no? Ni 9 o 10. Bé, tota aquesta empenta, fins fa poc, semblava que no arribaria a les línies convencionals, començant per la primera, per la Mataró. Però sí, ara sí, no crec que ara toca. Aviat serà aquesta la primera línia convencional que comptarà a ple rendiment amb el sistema de senyalització RTMS. Aviat pararem a la Sagrera i des d'allà anirem tot Europa. Aviat gaudirem dels nous trens. Si m'ho permeten, la gent del Masnou, aviat gaudiran d'una estació com cal a Ocata, sense barreres, accessible a tothom. És la grandesa del ferrocarril, l'ambició de transportar molta gent arreu del país, la dèria per servir a usuaris i usuàries. En definitiva, la vocació de servei públic. Fa 175 anys, a Mataró va començar aquesta aventura. Avui la continuem amb més fermesa que mai. Moltes gràcies. Bé, amics, entrem amb un parell de preguntes, el que les vulgui fer. Aixequem la mà. Bé, podríem valorar amb la perspectiva que ens dona 35 anys de la Barcelona preolímpica, que va ser un error
treure el tren del litoral per passar-lo cap a l'interior, cap a la plaça de Catalunya, i no implicar-lo amb el cinturó de ronda, amb el qual tindríem avui en dia una línia passant pel litoral de Barcelona, donant servei a tot el que és els nous barris de la Vila Olímpica, l'estació de França, el port, l'estació marítima i la zona franca cap a l'aeroport. Això, en l'any 87, quan es va prendre la decisió, va ser traiem el tren com sigui, perquè l'oli, el tren del Poble Nou, estava molt arrabat i no es va saber valorar el que passaria en el futur. Jo això particularment ho valoro com un error històric que ens està resultant molt car amb el patronament de la xarxa ferroviària a l'entorn de l'informació marítima. Com ho veureu, això? Bé, error històric. Error històric. Ja, el que es va fer en aquests moments va ser fruit dels plans de bases, que el que feia era fer un esquema ferroviari a Barcelona passant, és a dir, pensar que els trajectes no havien d'acabar amb estacions terminals, sinó que s'havien de fer tots passar a través de la ciutat. Aquest és un concepte ferroviari que jo parcialment em sembla que és correcte per prestar una sèrie de serveis, que ajuda i que Diana encara no està comportat, perquè aquest esquema passant, i no s'ha passat i per la Sagrera, encara no la tenim. I el plan de l'Aces crec que era del 69, si volem acabar. El plan de l'Aces del 69, per tant, les coses són com són, portem un colla d'anys i encara no s'ha complit. Però, dit això, i defensar que per mi em sembla que té sentit aquest esquema, jo sóc dels que penso que els corredors ferroviaris són un tresor immens i que no ens poden permetre perdre ni un. I que efectivament va ser un error. És a dir, com es va fer tota la Vila Olímpica, es va fer per Fanosa, i Fanosa trobem. I allà es van fer moltes coses. Es va fer una autopista, es van fer uns quants carrers laterals, es van fer passejos, es van posar ports esportius, es van fer tot. I va bé, jo per tot, una franja que van arrasar de 300 metres i no hi va haver 10 metres, 12 metres, que és el que necessitem de la plataforma ferroviària. A mi això em sembla, no només un error, em sembla una estupidesa. Per tant, jo crec que la via es havia d'haver mantingut com qualsevol corredor ferroviari. Jo defenso que es mantingui qualsevol corredor ferroviari. Ara hem de prendre una decisió. Si volem augmentar la capacitat de transport del sistema ferroviari, necessitem un tercer túnel passant per Barcelona. Potser un tercer i potser un quart. I bé, això s'ha començat a plantejar. El Pla de Rodalies planteja, i ens ha encarregat un estudi ja d'alternatives per veure com s'ha de fer això. Bé, i certament una alternativa pot ser, com l'estació del Morrot, doncs ja no tingui tant de servei de mercaderies, ja és que s'acaben fent les altres estacions, tenim una via i un passadís ferroviari des del Prat fins pràcticament a una porta de Barcelona, l'estació del Morrot, i a mi eliminar aquest corredor ferroviari em semblaria un altre despropòsit. Evidentment, des d'aquest corredor ferroviari fins a l'estació de França hi ha molt poc espai, i la pròpia estació de França, jo defenso la conveniència de mantenir-la com a instal·lació ferroviària, doncs podria ser una peça més per després donar continuïtat, segurament amb una prolongació en un túnel que potser passés per tota la gran zona de Cendres, que és el que diuen 22 Arroba, no? Tot el nou, i potser anar a connectar amb el centre de Badalona, no? De manera que diguéssim que llavors connectar amb la nostra línia també a Montgat, de manera que tinguéssim una doble entrada a Barcelona, la que tenim, i una altra que fos aquesta. Per tant, aquest és un esquema teòric, però que és possible, i que aquest nou pla d'enlaces que s'haurà d'acabar fent, i que en aquest moment
comença avui s'ha de fer. Però sumem, el nucli de tot és dir, es va cometre un error, sí, es va cometre un error molt important. Qualsevol corredor ferroviari que tinguem l'hem de defensar. L'hem de defensar, per més que després faci el que sigui, l'hem de defensar. L'hem de fer també ample, aquí Mataró s'està parlant d'una situació que jo crec que és prou intel·ligent, etc. Però s'han de defensar els corredors ferroviaris. No pot ser que el que sigui, el que faci nosa, sigui el ferrocarril, no? Jo com deia, no, és que l'estació de França doncs és una barrera entre la Ciutadella i la Barceloneta. Jo dic que bueno, serà una barrera, però és una barrera molt més estreta que no pas ho és tot el cinturó litoral i totes les avingudes del costat. I si quan mireu un mapa i ho veureu. Per tant, si traiem això i continuo l'altre, que no trobareu com no podem estendre. Doncs potser no pot traiem això, fem un pont, un salt i tot, per dir-ho. És a dir, tens raó, per mi crec que va ser un error històric, però jo vull aprofitar el que tu dius per demanar a tota la gent amant del món del ferrocarril que ens ajudi a defensar absolutament tots els corredors ferroviaris. Perquè il·luminats que volen treure els corredors ferroviaris n'hi ha molts i a tot arreu. Ràpid, endavant. Dues coses. La primera, aquesta explicació que heu fet de la modernitat d'un sistema de locomoció antic com el ferrocarril, que ara és tremendament modern, una roba també de bicicleta, que és una manera de transport molt antic, però que en aquest moment és una manera de... La segona cosa que volia dir és que Miquel Vidal és un nou i volia passar el tren per l'interior de la comarca del Maresme. I Renfe, el qual l'estat espanyol en aquell moment va dir no, que això ens costarà massa escalers i ho passarem per la costa que no ens costa res. Jo penso que això va ser un error històric, perquè un ferrocarril, una peça com aquesta, d'aquesta modernitat actualment fins i tot, doncs, de passar-la per l'interior de la comarca, hagués creat, diguem, un nexe d'unió i de relació i del sistema territorial molt millor del que és ara. Amb la temporada glòria, el Col·legi de Geòlegs de Catalunya va dir que el tren s'havia de traslladar a l'interior. El Consell Comarcal i els ajuntaments van dir el mateix. Però ara l'hem fet, està fent el mateix que va fer l'estat espanyol el 1848. Va dir, no, ens costarà massa escalers, deixem-ho la costa tal qual està. Jo penso que l'Ajuntament de Mataró, capital de la comarca, hauria de donar, diguem, un exemple d'aquest error històric i de dir, escolteu, ara arreglar l'estació de Mataró perquè la gent tingui més accés cap al port i tot això, valorem com a capital de comarca l'ordenació territorial, diguem-ne, de la comarca del Maresme, aquesta dicotomia entre Arenys de Munt i Arenys de Mar, l'estat de baix, i passar per l'eix de l'autopista, que a més a més té unes franges ja expropiades, és que és una necessitat, jo penso, claríssima, i entendre el territori com un sistema i no com una suma de municipis abrallats, i per tant, doncs, és una... aquest trasllat de la via del tren a l'interior, tal com Viala ja havia plantejat al començament, per mi és un nexe d'unió interessantíssim. Per tant, jo crec que és un error històric, doncs, el fet de no haver recuperat aquesta idea, i actualment continua sent un error històric, el fet de no haver recuperat aquesta idea de Viala del començament. A mi m'agradaria que en aquests 175 anys que celebrem del ferrocarril hi hagués alguna conferència o alguna intervenció parlant estratègicament de què realment, doncs, el Mataró 2030 o la comarca 2030 o 2040 o 2050 hauria d'anar, diguem-ne, amb una línia tan moderna com és el ferrocarril que passés per l'interior perquè hi ha, diguem-ne, més cohesió territorial entre els municipis de la comarca. I acabo, repeteixo, va ser el Col·legi de Geòlegs que va dir a l'època de la temporada glòria això no s'aguanta, per tant, no és rendible anar protegint, sinó que ha de passar per l'interior. El Col·legi de Geòlegs. Gràcies. Dues coses, una d'acord i una de desacord total. L'acord va molt determinat. I la discreta.
amb el tema d'això, jo primera cosa, la primera vegada que sento això de que diu que Miquel Viada el volia fer passar per l'interior i que va ser, perquè no existia ni res a fer, ni en l'estat, ni ningú, perquè per mi les decisions era la companyia sempre, aquí hi ha molts adonits, però si algú que no sap el contrari, mai va fer cap traçat que passés per l'interior. Per tant, això ens hem d'estar segurs perquè a vegades els arguments es fan fer, es fan... Però repeteixo, si vostè té constància històrica que no faci, ho expliqui, i ho hem sentit jo, és la primera vegada que ho sento, la veritat. Segona qüestió. Aviam. El tema del litoral. El tema del litoral és un problema. El problema és el ferrocarril. El problema és les dinàmiques litorals. Les dinàmiques litorals, doncs, fruit d'una sèrie de circumstàncies, canvi climàtic, ports esportius, etc., doncs, provoquen accions. Què passa? Que en aquests moments la primera infraestructura que hi ha és la del tren. I clar, la titular d'infraestructura del tren que ha de fer defensar-la. Per poder seguir, és a dir, aquestes persones que cada dia van en tren, els hem de defensar. I no deixin que el tren es vagi, que el mar es vagi menjant, i aquesta gent anirà volant. Bé, no sembla raonable, no? Per tant, mentre no hi hagi una alternativa feta i en funcionament, l'administració ferroviària té l'obligació de defensar el màxim que pugui el front litoral. I si en comptes d'un tren fos una carretera, seria l'administració de carretera, seria el mateix. Per tant, aquest és un fet, al meu entendre, absolutament inqüestionable. Per tant, passa això. Hi ha un debat sobre el litoral. I aquí hi ha dos grans tipus de filosofia. Una filosofia de dir, no, és que hem de deixar fer que el mar vagi fent la seva. I que si es menja el tren, es menja el tren. Després, evidentment, si s'ha menjat el tren, no pararà, es menjarà la carretera. I després de menjar-se la carretera, es menjarà les cases del Masnou. I es anirà menjant, perquè el que hi ha marxa de litoral és d'aquests. No pararà això, us ho explicaran. Per tant, hi ha un moment en el qual la majoria de societats diuen doncs hem de defensar-ho. Aquí es fa un paper del dolent amb els dolents d'Adif que fan això. Si no ho fes Adif, les cases de les noves estarien nedant. No? Bé, per tant, però hi ha un tema que s'ha de dir la veritat, és a dir, el litoral, pel motiu que sigui, l'has de defensar. O l'has de deixar, però llavors has d'explicar a la gent. Escolti, mira, doncs mig mas nou desapareixerà. I des d'un punt de vista de maduresa col·lectiva s'ha d'explicar a la gent això i s'ha de dir a la gent, oh, no, és que no ens fa res que desapareixi mig mas nou i mig Premià i el barri de Mar de Mataró, tot això suporti les onades i tal. O no. Aquest és un debat. Et pregunto, no sóc del Baresme, ni tan sols un dia. Sóc de terra de dins. El primat dels problemes no ho tenim. Però s'ha de fer un procés s'enganyar-se. Perquè l'altre és enganyar-se. Des del punt de vista del servei ferroviari, suprimir la via d'allà on hi viu gent i portar-la a un lloc on hi viu menys gent, tampoc sembla massa correcte. Diu, no, és que a més ja tenim un lloc per passar al mig de l'autopista, no és veritat. Les legislacions no ho permeten. Però a més de les legislacions ho permetessin, qualsevol alumne de primer d'enginyer de camins o d'enginyer del que sigui d'obres públiques explicaria que no és possible. Perquè el traçat d'un ferrocarril d'una línia de ferrocarril no ha de fer pendents de més del 1,5 per mil. Cap una carretera i l'autopista té pendents més grosses. Les curves del ferrocarril quasi no els puc fer. Per tant, això al mig de l'allò és un plantotxino que no té cap mena de sentit. A menys que ho van fer una mena del tren de la Buixa. El tren modern, amb màxima tecnologia. Per tant, totes aquestes historietes no ens les podem creure, home. Llavors, dir no, és que els pobles de dalt no tenen un tren. Molt bé, ja estic d'acord. Doncs no desmuntem el de baix i fem-ne un per dalt.
Això ho diu molt col·legi d'això. Jo soc totalment partidari de fer més traçats ferroviaris. I no és que han crescut molt els de dalt. Els pobles, el Masnou, han pujat molt els barris de cap a dalt. I estan desotets, molt bé. Va. Fem una línia també per dalt i en tindrem dos. Però treuen una d'allà on hi viu més gent, que jo sàpiga. Jo sàpiga, potser no estic equivocat, però el PTP hi viu més gent per mi a de mar que per mi a de dalt. Hi viu més gent al Masnou que té allà. Sembla, eh? Estadístiques. Treure un servei d'allà on funciona i funciona, perquè aquestes 100.000 persones no són gent al·lucinant, jo els he vist aquesta tarda, són gent normal. I no, vosaltres ara no cal. Us traurem el tren i no cal, vosaltres espavilaus, us heu caminant fins a l'autopista i no pel tren de la Bruixa que frem. Tot això té molt poc real. Per tant, hi ha un tema, el litoral. Si la gent del Maresme creu que han deixat fer el mar i que el mar es vagi menjant, no seré jo qui digui que no. Però s'ha d'explicar la veritat, perquè aquí s'enganya la gent. No, si traguem el tren ja està salvada la platja. No és veritat, que la platja tot viurà menjant, es menjarà la carretera, les primeres cases, etc. Tant s'ha d'explicar les coses. I llavors sempre el volem és el tren. Recorre amb el tren de la Bruixa per contestar-me. Sí, perquè jo havia parlat amb un col·legi de geòlegs que va dir que ja no era viable mantenir la via. Sí, però és un col·legi de geòlegs. Sí, però és un col·legi de geòlegs. Sí, però és un col·legi de geòlegs. Jo soc un col·legi de geòlegs. Jo soc un col·legi de geòlegs. Perdoni, jo només he dit una cosa. Que és impossible fer un traçat ferroviari pel mig de l'autopista. Només he dit això. Un tren capaç de portar 110 persones. Un trenet que vagi més a poc, un tren tramvia, però tot això no porta. És que el problema que nosaltres tenim amb el tren actual és que hi ha demanda inatesa. Que si ho fem més bé i funciona més bé per rodalies, encara captarem més gent. Aquest és el problema. No menys, més gent. Aquest és el problema que hi ha. Llavors, s'agraeix, disculpi si heu recolzat amb això, però és que jo com sento i veig aquesta imatge de fer passar per la mitjana de l'autopista un tren, és que no és possible això. M'entén el que li dic. Vostè no sé si és ferroviari o no, però que els trens no poden passar per fer un tren cavallera, però sembla que fem un tren cavallera, perquè no. Trens cavalleres poden pujar pendents d'un i més altres, però un tren normal no pot fer les pendents que sí que puc fer una carretera. Un tren normal no li puc fer curves que sí que li puc fer una carretera. I això ja ho sabia en aquell moment, jo ho he llegit avui aquí. Quan vam veure un traçat rectilini i pla, els hi va agradar molt. Aquest és el tema. Possiblement, en aquell moment que estava el territori menys ocupat, quan has de fer-lo tan enganxat a la platja, es podria haver fet en alguns llocs una mica més a dintre. Possible, no ho sé. Però es podria haver fet. Però en aquests moments és molt complicat, això. S'han dibuixat alternatives. Hi ha algunes dibuixades que consisteixen en fer túnels, fer-ho en soterrani. Això sí que està dibuixat. Això tècnicament és possible. Ara és molt car. Llavors, per transportar la mateixa o menys gent, ens gastarem molts i molts diners. Traurem la via i amb això ja estarem salvats, la platja estarà meravellosament salvada i tot. No, perquè haurem enganyat la gent, perquè l'endemà que hem tret la via i l'escollet pel protegent, es menjarà la carretera o el carrer, ara es vol transformar la carretera en carrer, que serà molt bé, no? Es menjarà això. I com s'hagi menjat això, es menjarà les cases. I això se'ls ha d'explicar a la gent. Geòlegs o monjòlegs, que sigui. M'entén? És a dir, això, geòlegs, és una eina que se diu el perfil d'equilibri de la costa. El perfil d'equilibri de la costa es fa aquí dels punts rígids. Ara tenim uns punts rígids nous que són els ports esportius. Són els que, d'alguna manera, modifiquen la dinàmica litoral. El perfil d'equilibri d'aquests ports passa perquè es fessin com unes grans badies que es menjarien la meitat dels pobles. Això, jo em sembla que ningú ho acceptaria. I a la gent els hi hem d'explicar bé. El que no es pot dir a la gent és que traurem la línia del tren i, com per art de màgia,
reapareixeran platges i tot serà el llibre de les Indioles. No? Això no és així. És dir, la veritat és que la dinàmica litoral és la que és i hi ha mètodes per protegir-ho. I això és el que geòlegs, enginyers, etc. han d'intentar fer. I després ja, pateixo, hi ha aquest debat, que és un debat ciutadà molt important, que han de fer la gent del Presma, de dir quin tipus de litoral volen, si un litoral absolutament naturalitzat, deixant-lo fer i deixant que s'emporti el que sigui, o bé protegint alguns béns, que em sembla que val la pena, no protegir el tren, protegir la carretera, protegir les cases de la gent del Masnou, de Premià, em sembla que bé, em sembla bé. Sí, em sembla bé, continuem. Hauria demanat paraula del fons. Endavant. Hi ha una cosa que no s'ha dit, que havia llegit jo, no me'n recordo, que quan es va fer la línia del segle XIX, en el segle XIX la majoria de gent eren pagesos, els terrenys més cotitzats eren els terrenys de l'interior, més que de les platges, perquè eren terrenys més salats, i es va triar el tren perquè eren per la costa, perquè eren terrenys més que valien menys. Després volia dir també això, que en la presidència de Mercè Sala, del 90 al 95, els trens... No és que hagués posat més trens, és que el semidirecte es va fer parada a totes les estacions. Però això va ser apostar per les poblacions més properes i sacrificar les poblacions més llunyanes de Barcelona, perquè la gent de Blanes o Malgrat té que aguantar més parades per venir a Barcelona. I se va apostar per les poblacions més properes a Barcelona, que van tenir més trens. I això l'ideal seria si es fa clar, és més car fer-ho traspassar la línia cap a l'interior, seria... que es diuen, no?, que el problema que veuen la barrera del tren i molts de puestos que veuen barreres i molts de pobles que ho volen soterrat de tot arreu. Si es fa, l'ideal seria de Mataró a Barcelona fer posar una tercera o una quarta via per posar trens semidirectes una altra vegada. Però posar una tercera, quatre vies, o almenys una tercera per posar trens semidirectes de Barcelona, de Mataró a Barcelona. Seria l'ideal, però posar-ho a la costa, on està tothom, això seria molt. Jo estic totalment d'acord, a mi m'agradaria poder tenir una tercera o quarta via, però hem de reconèixer que no té... que no és ni possible posar-la a la costa. Sí. Jo crec que estic d'acord, no? Estic d'acord amb això i estic d'acord amb que, òbviament... Òbviament... Això sí que seria apostar per un carril, com entraria el nombre de viatges que tu n'has fet més lluny. Hi ha Calella, Malgrat, Dades... Efectivament, però està... Per on fem aquest tema? Per tant, el que tindríem xarxa aquí, vostè està dient, amb les altres paraules, el que jo li deia abans. És a dir, que el que necessitem és més. El que necessitem no és menys vies, sinó més. És a dir, per tant, jo sí que seria partidari de si el país té diners i es pot invertir, doncs de fer un altre traçat. Evidentment, aquest el faria més per l'interior, possiblement alguns trams en túnel, que passaven per un túnel, etc. I llavors això permetria, si tenim quatre vies, podem fer alguns semidirectes. Això té tota la raó, perquè evidentment, com més lluny ets, més et penalitza. Per tant, resum del que diem, a la línia de costa és impensable fer dos vies més, no cal que ho diem, però no és, i fins i tot està dibuixat, crec que amb el pla territorial parcial d'aquí està dibuixat, on és el alternatives per l'interior, que no són substitutòries de la costa, sinó que són complementàries. I això sí que seria, diguem-ne,
per mi un aspecte positiu, eh? I que està al pas que pot valdre molts diners, però en qualsevol cas també se'n gasta molt la persona fent la línia 9, eh? Diguem-ho així de clar, no? Però diguem-ne que això és... I el que sí que és que ha de ser un concepte que ha de ser que hem de tenir molt clars és que tenir trens directes o semidirectes i tenir molta freqüència és impossible. No aquí, arreu del món. Aquest és un problema que tenen totes les ciutats del món grans. Com ho han resolt? Doncs de diferents maneres. Per exemple, a París ho han resolt amb una cosa que en diu nou rea. Darrere és una altra xarxa, com un metro més ràpid, que el que fa doncs, és tenir moltes menys parades i permetre doncs, millor comunicació. Per tant, fan això, fan una nova via, així, així. Quan tu pots quadriplicar la via, per exemple, el Baix Llobregat, que podem, que no fer-ho, que no, estem en un projecte de quadriplicar la via entre Castelldefels i el Prat de Llobregat. I allò ens permetrà que en aquell tram, els trens semidirectes, vagin ràpids i avancin amb els altres. Però això has de tenir territori que t'ho permeti fer. És evident que aquí en el Maresme això és complicat. Quan no pots fer això, has de fer altres alternatives. Altres alternatives que poden ser de molt ordre. Per exemple, aquí està dibuixat i està en el planejament el que se'n diu l'eix orbital. L'eix orbital, ara ho dic malament, l'eix orbital. L'eix orbital és un tren que aniria de Barcelona a Mataró, més o menys a la Roca, entendre'ns, i llavors seguim des del Vallès, etc. Bé, nosaltres imaginem-nos que fem aquesta via nova, una via que travessa per sota Mataró, que tingui una parada d'Argentona, que llavors passi un altre túnel de partits, per dir-ho d'una manera, i que llavors el puguem enxufar, per exemple, a la línia que entra directe cap a Barcelona. Què vol dir? Que podríem fer uns serveis vinguent de Blanes, que travessessin Mataró per sota, vinguessin a alguna altra estació de Mataró, a part del nord de Mataró, Argentona, i que llavors, doncs, la Roca ja fossin directes. I, amb la qual cosa, això seria un semidirecte molt bo i seria un servei de tant. Aquest tipus de coses són les coses que poden permetre, diguem-ne, aquesta filosofia de resoldre el tema semidirectes. Ara, el fet de dir semidirectes i a la vegada freqüències és impossible. No hi ha solució. Llavors, la majoria de gent al món el que fa és optar per, us he explicat el que ha fet la Generalitat o el Formés de la Generalitat de Sabell i Terrassa per sacrificar temps però donar més servei. Per què? Perquè hi ha demanda de molts milers de persones que volen pujar, per tant, només els pots pujar fent molt de trens. Tant la solució per Mataró és possible que sigui la vegetació d'aquest eix orbital o d'aquesta línia orbital que permetria aquest servei molt ràpid cap a Barcelona. Hi ha una pregunta ràpida. Jo crec que fem un repàs de totes les millores que hi ha hagut a la línia. Jo crec que hi ha una petita obra que no se'n parla, però és molt important, que és la creació de les andanes a l'Arc de Triomf. Sí. Llavors, m'agradaria una mica que expliquessis la millora que això ens comporta a la línia, perquè era una obra petita, però crec que per Mataró és molt. Bueno, aquesta és tan important perquè la línia de l'estació de l'Arc de Triomf és l'única que no té 200 metres de llarg. Llavors, si volem posar trens llargs, totes les estacions han de ser d'andana llarga. Llavors, clar, hem de fer una obra costosa, complicada, etc. perquè podem passar i l'hem de fer ràpid perquè l'hem de tenir el 25. Quan comencen a arribar els trens, si no està aquella obra feta, que es costarà, perquè estan treballant, quan arribin els trens, no, els trens més llargs i més bons no els podrien fer passar per la línia Mataró, el qual ja seria una vergonya, no? Per tant, tens tota la raó, molt explicada, però és una obra que és una obra relativa modesta, per la construcció del 4 o 5 milions d'euros, però d'una importància brutal, perquè és la que ens permet que els trens nous, els trens de 200 metres, puguin venir aquí a la línia de Mataró. Gràcies.
Jo espero que els meus primers trens vinguin a la línia de metro. Moltes gràcies. Aprofito per felicitar-te perquè crec que has fet una intervenció en general molt correcta, molt bona i amb molta visió de futur. Em refereixo a fer-te una petita sugerència. Explotar una miqueta més la possibilitat de resoldre aquest problema que estem veient sobre la base de allargar una miqueta més les distàncies entre estacions, cosa que sempre és sacrificada i que sempre porta inconvenients, però que en aquest cas es pot suavitzar en diverses idees. Per exemple, està molt clar que la de Tocat a Masnou, que són 700 metres, aquesta, ho sento molt, però no pot dir tant 700 metres, perquè si allà es deia el tren, és que no podrà ni arrencar. O sigui, que quan començarà a sortir ja s'ha d'arribar. És a dir, es tindria d'intentar reduir el nombre d'estacions, que és molt costós, però això augmenta moltíssim el tiratge allà a distància, perquè tots els de Pinet, de Montgat, etc., i d'altre, tenen molta més rapidesa. I una cosa, et contesta l'altre. I a més, premiar. No premiar, sinó donar un premi en els ajuntaments que facin una bona funció urbanística creant centres direccionals o estacions grans. I aquí ve la intervenció meva, perquè justament a Ocata, entre Ocata i Masnou, tenim un gran pàrquing pràcticament deshabitat tot l'any, que en aquests moments està vencent la seva concessió. No costaria gran cosa arribar amb l'Ajuntament de Masnou a un acord perquè es faci una gran estació entre Masnou i Tata, que justament doni en aquest pati. Sí que resoldria els diversos problemes d'una tirada. M'apunto aquest suggeriment. Em sembla intel·ligent. Si m'has plantejat un tema que és claríssim i d'altra banda és complexa de resoldre, que és el tema de les estacions, perquè el problema que tenim és que amb el pla de Rodalies vàrem tenir moltes pressions d'arreu del territori per fer moltes més estacions. Vam ser, com ho saps, molt restrictiu perquè, evidentment, com has explicat, està cada nova estació comporta, diguem-ne, dificultats d'operació. Estic totalment d'acord. Per tant, en tot cas, prenc nota d'aquest suggeriment. I es volen fer més coses, eh? Doncs vinga, un dia t'escoltarem totes les suggeriments. Gràcies. Bé, amics, voldria fer constatar un fet que ve del decurs de tot aquest curs que portem a sobre. Voldria constatar la col·laboració estreta que hem tingut amb el sí, doncs bé, dius que hem trobat la total col·laboració de la nostra entitat amb l'Arxiu Comarcal de Maresme i amb el seu director, Alexis Serrano. I per tant, voldria aprofitar la vigentesa que avui tenim aquí el seu cap, que és el cap de serveis de la coordinació de la xarxa de l'Arxiu Comarcal, per donar-li la darrera paraula amb ell i que donar-li al mateix temps les gràcies per la col·laboració que s'ha donat. Molt bé. Bona tarda a tothom. Molt agraït, al contrari. Jo crec que és d'aquestes col·laboracions que fem als arxius amb les institucions i en aquest cas amb el context d'una celebració com és el 175 aniversari del tren aquí a Maresme. Jo, sobretot, a raïda de la Pere Macías, la seva intervenció, que ha estat molt eloqüent. Hi ha un aspecte que sí que puc lligar, jo crec que és molt interessant perquè ha fet un exercici d'història, de present i de futur. Jo crec que els arxius són una mica això també, permeteu-me que fas una mica aquesta comparació. És a dir, estem parlant del ferrocarril, del tren del futur, a partir de fa 175 anys, i de
una sèrie de persones que van idear uns projectes que estan escrits, estan dibuixats i estan als arxius. Heu citat molts llibres, però els llibres veuen i mengen els documents originals que estan als arxius majoritàriament. I amb això podem construir la nostra història. I la nostra memòria en el tren la construïm a través d'aquells documents que estan als arxius. Són aquests documents els que et fan possible escriure llibres i ens fan possible entendre la nostra problemàtica actual i plantejar-nos el futur, no només amb el tren, amb altres àmbits també. Per tant, des d'aquest punt de vista, la col·laboració, com apuntaves ara, és imprescindible. Jo crec que el 175 aniversari d'un esdeveniment com l'edifici del tren no podia fer-se sense aquesta col·laboració, i agrair-vos a vosaltres, i a Cercle, especialment tota aquesta empatia amb l'arxiu i tota aquesta capacitat de treballar i anar plegats per generar totes aquestes conferències i activitats. Res més, espero que el futur avanci millor, més ràpid, i que tinguem per molts anys el tren al Maresme o els trens, vista les reflexions finals. Gràcies. Donem la batalla